hi ha dos temes que ens han portat avui aquí. Un són els drets humans i l'altre el feminisme. És una dicotomia que mai s'hauria de produir, sinó que sempre ha hagut d'estar junts. Sabem que en el temps no van sortir junts, però que gairebé des que el món és món, tot ésser humà intenta alçar el cap i busca que se'l respecte. Començarem així, a Palo Seco, que deia en castellà, amb uns poemes que només de sentir-los no es poden situar si aquestes persones estan parlant de ja o no el respecte o la violació dels drets humans. Ara sí? Sí. Aquest poema es titula, bueno, sóc la Carme Romia, poeta i autora d'aquests poemes. Molts d'ells, o alguns, han estat creats, però no del no-res, sinó a vegades de dones que s'han descarregat buscant una teràpia, buscant una ajuda, buscant una sortida. El primer es diu Pura Pena. Desgraciada, pura pena, veu l'esquena de la vida. Trasbalsada, amoïnada, va perduda per la vida. Marxa sola, ressentida, malcorada en la vida. No té res, res aspira, resta sola amb la vida. Violada, corsecada, diu adéu a la vida. Sonet violat. Tinc la por dins les venes, creix com un beix al cor. Les mans plenes de penes i els ulls plens de tristor. Tinc els braços marcats i el cos desfet a cops. Tinc l'ànima en ceguera i el cap sempre a cap lloc. Tinc ganes d'acabar, d'esborrar-ho de cop, tornar a començar. Si la vida és això, si no queda res més, prefereixo la mort. Carta a qui no em vol. Ben segur que ja en tinc prou de dir sempre a tot que sí, de reptar com una serp, de sentir el teu tot tan sec. I en tinc prou de tremolar quan et mous de matinada, quan em claves la mirada imposant la veritat. Ja fa molt temps que perdut l'esperança de fugir. No tinc on poder anar i ningú creu el que dic. I el pitjor és que no crec en què valgui per a res. M'has matat tot el desig. Ja no tinc ganes de ser. Vull caminar. Tristes històries em contaren de jove, sense consciència i amb el deure de ser dolça, bona, sumisa. De cop, pedrega. El cel sembla que cau, el vent tremola, cada pedra que arriba em forada l'entranya. Vida merada de plors en solitud que m'acompanya, m'ofega la mirada, el sentir, la pensa. Al meu voltant, ple d'objectes trencats, sol resten restes de somnis ofegats i d'esperances foses. Portats pel vent, grisos núvols s'apropen. Ja no tinc por. Són els records que porten els que em trenquen el cor.
sense dubtar, esbocino el record de moltes coses. Trenco la solitud. Hem de recomençar. Sento que em queda molt camí per seguir. Puc fer-lo sola. Veig que la vida em crida. Sé que puc caminar. Parla. Bé, tres petits o molts minuts que t'heu retrasat. Us demano disculpes. El meu nom és Francesc Forcades. Soc president de... Què tal? Homes de Paratge de Lleida. He intentat fer una jornada, una vetllada, que sigui agradable per tots. Hem buscat que sigui un temps idoni, com és la setmana que UNESCO ha forjat que fossin dels drets humans. Hem buscat una persona que es pugui representar per defensar o contraposar els drets humans al feminisme, perquè són paraules que pensem molt sempre que parlem i a vegades les pensem poc. Què vol dir drets humans? Què és el feminisme? Els drets humans defensen el feminisme? El feminisme està inclòs dins els drets humans? Vull dir, això, cadascú té les seves reflexions i pensaments. I això em pensava que podria ser interessant de portar-ho. A Déu gràcies, vam trobar a l'institució, no cal presentar-la, UNESCO, que ens va recolzar i va dir nosaltres ho patrocinarem i ho farem. Perfecte. I aquí estem. Som els de Paratge de Lleida. És un honor grandiós poder-ho posar en difusió, portar el vostre abast, en fi, i esperem començar. Moltes gràcies per la vostra assistència. Vull dir només i donar gràcies a les persones que em coneixen, saben que he tingut uns accidents aquest any molt grossos, físicament. Vull donar gràcies a la gent que m'ha recolzat i, en fi, torno a estar en lluita, torno a estar davant de tot. De tot, meu, i a la vostra disposició. I us passo els protagonistes que han de ser d'art i de sempre, Teresa Forcades, a Josep Tor, i a veure si us hi traiem tot el suc que podem dels drets humans i del feminisme. Moltes gràcies. Francesc és un home insistent, és un home hiperactiu, que a vegades fa sortir d'un mateix el que té ganes de fer i fins i tot el que no té ganes de fer. I això és un valor que li agraeixo i que avui es manifesta en aquesta activitat que, com ha dit, surt dels homes de Paratge, el suport dels amics de l'UNESCO, que representen avui també i senzillament per parlar d'això en aquesta setmana que totes les entitats i institucions fins al dia 10, que és l'aniversari, fem activitats rememorant aquella declaració universal dels drets humans, que no és una declaració qualsevol i que ens adonem any rere any que convé remarcar, que convé celebrar i que convé parlar-ne, malauradament, que convé recordar que dels 30 articles molts ni sabem quins són i d'altres són tan difícils de veure, fins i tot als llocs on vivim bé, com aquí, que val la pena que el dia 10 i tots aquests dies al voltant els posem sobre la taula. I a mi m'han posat fàcil, perquè diuen els drets humans, jo tinc aquí la declaració, els articles i això, i a la Teresa, monja benedictina, metgessa, teòloga,
i moltes altres coses. Una dona molt valenta, li ha dit, li ha tocat feminisme. Clar, jo tinc uns articles aquí i ja està. Jo creient una mica això, no tinc, però qualsevol explica què és el feminisme, què són els feminismes, ho tens més difícil. Per tant, esperem que l'aportació de la Teresa Forcada sigui, en aquest cas, la que ens il·lustri i jo que li pugui fer una mica de partner. Com que al final fem veure que sabem una mica de tot, semblem tertulians d'aquests que anem a qualsevol lloc, jo m'atreveixo a fer servir una mica la dèria d'historiador i per tant utilitzar una mica aquest recurs per plantejar aquesta conversa amb tres parts que podrien ser més o menys seguides en el temps. I començaríem per aquest any 48 o 47-48 del segle passat, 1947-48, quan es va aprovar per Nacions Unides, que era un organisme incipient, la Declaració Universal dels Drets Humans, en la qual queda molt clar que tots som iguals, tots neixem iguals, sense distinció gairebé de res, ni de raça, ni de sexe, ni de condició, etc. Això és el que diu l'articulat i això és el que diu la declaració. Això ho diu amb tota la bona intenció de qui ha sortit d'una guerra terrible, que s'acabava de saber fins a quin punt havia arribat a ser perversa, pèrfida i dolenta i cruel amb les persones, i s'intentava una altra vegada posar les bases d'un acord comú de mínims per dir tenim aquests drets i aquests drets són el mínim que hauríem d'aconseguir. En aquesta bona intenció del 1948 hi ha una colla de noms, hi ha unes fotografies d'uns personatges, hi ha molt poques dones i encara les que hi ha, si són Eleanor Roosevelt, doncs molt bé, sabem que ella s'hi va fer molt, però potser només era ella i una altra que era consort. No era ni una electa ni era cap presidenta de res. I en canvi es van fer aquesta declaració en aquests temps. Jo començaria una mica plantejant quan ens vam dotar, diguem-ho així, amb aquell llenguatge tan voluntariós de dir no, això ens ho hem atorgat entre tots, després passa el que passa. Quan ens vam dotar de la Declaració Universal dels Drets Humans, quan una colla de països ho van acceptar com a propi i d'altres ho van acceptar després, a poc a poc, i molts altres ho han signat, segurament sense llegir-ho perquè tocava apuntar-se a la globalitat. Quan es va fer això, pensàvem realment en ser respectuosos amb les dones, pensàvem en que aquesta igualtat de gèneres que diu l'articulat i és present, ho van decidir els homes això? Van decidir que ho escriurien d'aquesta manera sense comentar-ho amb les dones? La tradició sufragista i altres feminismes més antics tenien presència en aquesta Declaració de Drets Humans o és fonamentalment una voluntat jurídica de tenir una base sobre la qual construir les legislacions que havien de venir? En aquest primer estadi hi havia aquesta consciència i és una mica per posar aquesta efemèride que celebrem el 10 de desembre en el punt de partida i per veure una mica d'on venim amb tot això que commemorem i amb tot això que els nostres representants públics han signat també en nom nostre tantes i tantes vegades. No sé, jo començaria aquí a veure si traiem l'entrellat i si vols comentar alguna cosa. Doncs, si funciona sense res de res. Hola, bona tarda a tothom, gràcies Pep i a la pare també, a Carme, perquè he arribat que estaves començada, però
alguna vella poesia, no? La poesia ja en si sempre s'ha d'interpretar, però havent entrat a la meitat, però el que sí que hi veia era aquesta, aquest sentiment, no, que aflora i que és un sentiment que moltes vegades dintre del feminisme és recurrent, no? No sé si podem anar per aquí, no cal que hi vagi, però és cert que en el feminisme moltes vegades el sentiment recurrent és com aquest de lluita i com de, moltes vegades diem el déjà vu, no? De dir, però com pot ser que hi tornem? Jo quan a l'any 2007, i ja fa més de 15 anys, vaig escriure un petit llibre que es diu Història de la teologia feminista en la història, la teologia feminista en la història, al final vaig dir, amb aquest llibre he plorat i he gaudit molt. He plorat per què? Perquè quan t'adones que algú del segle primer ja estava dient el mateix que diem ara, home, fa plorar. Perquè penses, si el segle primer, de vegades diem, no, el segle primer aquesta consciència no existia. Les dones no tenien consciència d'estar oprimides i no, com que no existia? Llavors comences a veure textos que s'han conservat i que la consciència és com la d'ara. I això fa plorar. Però al mateix temps, la joia de veure que, malgrat aquestes circumstàncies no són les que desitjaríem, no ha cessat mai aquesta consciència, aquesta dignitat i aquesta lluita. No? Llavors era, per mi, en aquest moment, una experiència d'aquest doble sentiment. I amb el que deia ara el Pep de la Declaració de Drets Humans, a mi m'agradaria anomenar de seguida dues dones, que no és que fossin a la foto, perquè no eren a la foto, però tenen a veure amb això. I la primera dona és Hannah Arendt, aquesta filòsofa política, potser coneguda de molts de vosaltres, que en aquell moment va ser la que va escriure aquest article sobre el dret a tenir drets. Una cosa són els drets humans, però ella va dir, però caldria que parléssim del dret a tenir drets, perquè està molt bé tenir-los escrits, però això no garanteix l'accés a aquests drets. I per què ho va dir ella? No és només perquè fos una bona filòsofa política, que ho era, sinó, com tantes vegades passa, per la seva circumstància personal. I quina era la seva circumstància personal? Hannah Arendt és nascuda a Alemanya, per tant de nacionalitat alemanya, fins que el nazisme li va llevar la nacionalitat a ella. Hi ha tants milions, com sabem, de ciutadans alemanys pel fet de ser jueus, com Hannah Arendt, aquesta filòsofa, era jueva. Ella va poder fugir, va ser un dels afortunats que van poder escapar a l'horror nazi, també a França i després als Estats Units. En el moment en què es fa la Declaració dels Drets Humans, l'any 48, Hannah Arendt viu als Estats Units, ha estat acollida als Estats Units, però no ha estat nacionalitzada. És una resident, com tants n'hi ha avui també, que està acceptada, que hi visqui com a refugiada, però no té la nacionalitat. Per tant, té drets? No. Si no hi ha una comunitat política que et reconeix i que t'acull, aquests drets quedaven en fals. Per això ella va escriure aquest article i va estar 14 anys sense tenir la nacionalitat, malgrat ser fent classes en una de les universitats més conegudes dels Estats Units i malgrat tenir doncs, aquest reconeixement internacional. Per tant, aquesta Declaració de Drets Humans, que és un, no, forma part del diàleg d'avui, s'ha de distingir entre la bona voluntat, que es pressuposa, i el contingut del text en si i després la seva aplicabilitat per dones i per homes. Però ara ho comento doncs, des de la veu d'una dona filòsofa, que és Hannah Arendt. El dret a tenir drets. I després va escriure, l'any 51, va publicar aquesta filòsofa, una de les seves obres més conegudes, que és L'origen del totalitarisme. I en L'origen del totalitarisme, ella diu una cosa que és parafraseja, de fet, Hannah Arendt cita a un altre escriptor, que és Marcel Proust, que amb la seva obra A la recerca del temps perdut, el quart volum és sobre Sodoma i Gomorra, és el títol, i aquí Marcel Proust diu, parafraseja també o cita Shakespeare, el Hamlet, que recordeu tots allò del ser o no ser, aquesta és la qüestió. No? Doncs Hannah Arendt, Marcel Proust, diu ser o no ser, no. Pertanya o no pertanya, aquesta és la qüestió. Pertanya o no pertanya, sentir que pertanys a una col·lectivitat o a un grup o no sentir-ho. Marcel Proust sabia del que parlava perquè per la seva vivència homosexual, que no va desvetllar mai, doncs tenia motius, no tenim motius per pensar que pogués saber en pròpia carn què és això, de ser i no ser, perquè si tu per estar acollit en el grup has de fer veure que ets el que no ets, doncs evidentment pots tenir un nivell d'acolliment, però estàs exclòs en la teva realitat profunda. Doncs Marcel Proust ho havia viscut, Hannah Arendt ho recull, i recull per tant aquesta repte que ho segueix sent fins al dia d'avui, de la pertinença, no? I del fet de ser o no ser,
inserit en una col·lectivitat, reconegut com el que ets, això com a porta d'accés, sobretot la col·lectivitat política, en els drets. I llavors, juntament amb això, l'altra dona que volíem anomenar ja a l'entrada, una altra filòsofa, que és Simone Weil. I Simone Weil, una filòsofa francesa, molt peculiar i original, pels que no la conegueu, jo crec molt recomanable, però no pas fàcil de llegir, va morir als 34 anys. I ella, en l'any de la seva mort, ella també la va afectar el nazisme, i també era jueva, com Hannah Arendt, també va haver de fugir, també va tenir sort de poder escapar. Va arribar també als Estats Units, però en el seu cas ella volia tornar, perquè no considerava que tingués sentit per ella viure en el privilegi del qui ha pogut fugir. Van marxar per acompanyar els seus pares, que ja eren ancians. Ella va tornar. Volia tornar a França, no li ho van permetre, es va quedar a Londres amb el que se'n deia el govern a l'exili, del general de Gaulle. I en el govern de l'exili, a Londres, el que va fer va ser escriure un text que és el seu text pòstum, que es diu l'Arrelament. I en aquest text comença, aquest text de Simone Weil polític, comença dient declaració dels deures de l'ésser humà. I ho fa expressament precisament per contraposar-ho amb els drets. No perquè estigués en contra dels drets, sinó perquè aquesta seria, no?, un punt. Simone Weil el que diu és que el deure és abans que el dret. I per què ho diu això? Ho diu perquè en el dret podríem dir que és com una realitat virtual. I això, des del punt de vista de les dones, jo crec que ho sabem bé. Realitat virtual vol dir, tinc un dret. El tinc perquè tinc la comunitat política, que se suposa que me l'ha de recolzar, per tant, puc dir que tinc un dret. Però això no significa res si l'altre no em reconeix el dret. Si a mi no me'l reconeixen de forma efectiva i pràctica, aquest dret puc dir que el tinc, o dir que el tinc és una forma d'entrar en un món on després perdrem peu, perquè resulta que se suposa que el tenim, però en realitat no el tenim. Doncs no utilitzem aquest llenguatge, perquè el llenguatge dels drets té aquest perill, que sembla que tens allò que necessites per tenir una dignitat humana, moltes vegades la recolzem en els drets, no? La meva dignitat és que jo tinc uns drets, i si surts al carrer i et violen a la cantonada, com et sents? Què ha passat? El tenies o no tenies, aquest dret, a la teva integritat física? O esclar que el tinc! I doncs què ha passat? Que no l'has sabut defensar, és culpa teva. Què ha passat? Si tenies el dret, la teva col·lectivitat política ja havia fet la feina, no? Ja t'havien garantit el dret, ja t'havien posat aquí un paper, et fan una festa cada any, t'han fet... Bueno, doncs, quin problema, què ha passat? Què ha fallat en el moment en què tu vius? I ja dic això de la violació, però ja m'enteneu, és cada vegada tenim també els drets humans que parlen d'un, crec, dret al treball, no? I dret a la vivenda, penso que també, no? I et desnonen a la cantonada de baix. A la cantonada d'aquí n'han violat amb una i a l'altra n'han desnonat una família sencera. Però tenim els drets. M'enteneu què vull dir amb això de virtual, eh? O sigui, que tenir, no podem dir que els tenim. Perquè què vol dir que els tenim? Si ocorre això. Simone Weil, que no desitja en absolut que ningú el puguin violar impunament a la cantonada ni desnonar de casa, ens parla dels deures en un sentit que no són els deures que tenim la ciutadania respecte a l'autoritat política. Això ja tornaríem a entrar, acostar-nos en els mons del totalitarisme, com a mínim de l'autoritarisme polític, no? El més important són els deures que té el ciutadà respecte al poder, al poderós, o el senyor feudal, o el director. No, ella no està parlant d'aquest tipus de deures. Ella està parlant del deure vers l'altre ésser humà, sobretot vers el qui pateix. Això és un altre plantejament de la política, eh? Si el que és fonamental, el que em dona la meva dignitat, imagineu-vos això, eh? Si el que em dona la meva dignitat no és els meus drets, que no tinc res contra els drets, ni crec que aquesta filòsofa que estic glossant tingui dret, tingui res en contra, eh? Però és diferent que jo entengui que la meva dignitat humana es fonamenta amb uns drets que me'ls poden vulnerar a la cantonada i com em quedo, que entendre que la meva dignitat humana es fonamenta en uns deures. Jo tinc una dignitat humana perquè jo tinc una responsabilitat en aquest món. Jo no he vingut en aquest món no sé per què. Jo he vingut en aquest món per tenir cura de la gent que tinc al voltant. Això no és el món capitalista, evidentment. Això no és la política liberal, evidentment. Però, que m'enteneu, si jo vinculo la meva dignitat amb això, a mi la cantonada no me la prenen, la meva dignitat. Em poden violar igual. No és que si penso això ja no em violaran. Em poden desnonar igual. Però aquesta violació, aquest desnonament, a mi no m'afecta la meva dignitat. Sí, la meva dignitat està fonamentada en el meu deure, no en el meu dret.
m'estic explicant amb això, és diferent, eh? O sigui, és una altra manera d'enfocar-ho i és una manera que, mira, ja que m'has començat a moure la conversa, perquè això és una conversa, no? Així que almenys introduir, que de vegades ens passa, no? Vaja, sempre en el feminisme o en la, quan estudiem la història del pensament de les dones, que, bueno, n'hi hauria de dos tipus, no? Hi ha dones que el que diuen ho diu una dona, però no és massa diferent del que puguin haver dit els homes de la seva època, i està bé, bueno, sembla que això estigui malament, ni que molt menys la presència pública de les dones en l'àmbit intel·lectual depengui de que diguin una cosa diferent que la que diuen els homes, només faltaria que digui cadascú el que vulgui, i aquesta veu no es pot silenciar pel fet de que és la veu d'algú que ha de tenir-la igual que els altres. Però encara m'interessa més o m'agrada quan trobo que rescatant o estudiant o aprofundint la paraula de dones de l'antigor i notant que aquestes dues són del segle XX, exactament el mateix tampoc no diuen. Llavors aquí és veritat que hi ha moltes pensadores feministes que parlen d'aquest món borni, no? D'aquest món que mira amb un sol ull i li falta l'altre ull. Aquí potser tots ho sabeu, hi ha un debat o molts debats en els feminismes perquè bàsicament, i això és una caricatura, però perquè ens entenguem ràpid, hi hauria un extrem, no sé si ningú està en aquest extrem, però perquè ens entenguem ràpid. El feminisme, per parlar de feminismes hem de parlar de dues coses, no només d'una. Tu dius, si tu vols la igualtat de les dones, ets feminista. No, falta una altra cosa. Si tu vols la igualtat de les dones, o sigui, si no la vols, ja no ets feminista. Això era, i ara vagi d'entrada. Si tu dius, no, jo el que vull és que les dones entenguin d'una vegada que són una mica per sota, doncs no ets feminista. Si tu el que vols és que les dones entenguin d'una vegada que estan per sobre, la meva manera d'entendre, després d'haver estudiat la història del feminisme, tampoc no ets feminista. Sinó que el feminisme s'ha caracteritzat, sempre hi ha excepcions, però s'ha caracteritzat per aquesta recerca de la igualtat, de la reciprocitat lliure i amorosa i fecunda i feliç, la reciprocitat i la igualtat. I per què dic doncs que amb això no n'hi ha prou per ser feminista? Perquè falta una altra cosa. Per ser feminista has de tenir aquest ideal, aquest convenciment, aquest desig i aquesta voluntat, diríem, de que això sigui així, però a més a més has d'entendre una cosa que el feminisme li diu l'experiència del aha. I l'experiència del aha és l'experiència de dir que en realitat estem així, que no estem així, perquè tu pots dir jo vull això i ja ho tenim. Bueno, doncs ets una bona persona, però no ets feminista perquè no m'has entès. El punt polític, diguéssim. Perdona, Tere. A veure, jo com que sóc, molt llis, sempre estic partit de futbol. I aquí tu vaig jugar un equip. Aquí està guanyant el feminisme, tu. Els drets humans on són? Vull dir... Llavors, jo com que sóc tan raro com sóc, em havia plantejat això, amb el vostre permís, amb tres etapes. Vull dir, jo el que vull és que vosaltres pugueu dir. Llavors portem un quart d'hora, ja havíem calculat que cada discussió, ja veig que no serà discussió, però això que t'estalvia cada discussió, sigui d'un quart d'hora, i que vosaltres pugueu opinar sobre el que s'ha dit fins ara. I per fer-ho una mica més amè, per això hem portat a la famosa poeta Carme Romia i els perfectes Lauceta perquè facin una mica de quincat, no? Vull dir, llavors, ara us toca a vosaltres, per favor, teniu 10 minuts per poder opinar sobre el que fins ara ha dit el Josep i la Tere. Si sembla bé. Jo vull dir una cosa. Si us sembla bé. M'agradaria sentir-la acabar, perquè s'ha quedat amb lo de la Jara i jo estava molt intrigat. Oh. Ja tindràs, ja tindràs. Una altra cosa de més. Perquè si no, a mi no és igual, eh? Jo he fet això perquè la gent vulgui participar. Si la gent diu, no, que parli només la Tere, escolta, que és la meva filla, jo per festa, vull dir, que quedi clar. Era per donar, per la cosa, donar-li un sentit. Perquè la cosa tingui un per què. Vull dir, la Tere és capaç d'estar parlant 3 hores i el primer que li cau la baba sóc jo, no cal que ho digui. Vull dir, que quedi clar. Ara, era per donar un joc, llavors tindrà 2 quarts d'hora més per mi, no? Per la gent que digui alguna cosa, perquè això si no hi ha debat, no té cap gràcia el que estem fent aquí. I perdoneu, eh? No ho tinc de llarga. Endavant. Hi ha algú que vulgui dir alguna cosa i tranquil·lament... Com
continuarem, eh? Però el fil, sí. Si no, algú pot fer la pregunta de la Ja, jo. Això de la Ja, si no, jo que vull dir que ens interessa molt el que ens estan explicant i que val la pena que ho acabi, no? Perquè nosaltres després ho podem parlar aquí a Lleida 50 vegades, que ens coneixem gairebé tots i ens trobem, no? En canvi, a la Teresa no la tenim cada dia aquí i és molt interessant que ens acabi de fer el seu plantejament. Això del diàleg també es va procurar així ràpid, perquè almenys deixa de la Ja, no? Està bé, la, perquè he dit això, no? Que per ser feminista, si no tens aquesta aspiració i aquest convenciment de que és possible aquesta igualtat i és el que desitges, doncs no hi ha possibilitat de que aquest nom se't pugui aplicar amb coneixement de causa, però com això no n'hi havia prou, perquè la segona cosa necessària és la consciència política de que aquí hi ha un problema. I si això no hi és, el feminisme no tindria aquest vessant polític. Per tant, el feminisme, tal com l'entenc, és sempre un pensament crític. No és crític, és crític. I si és crític, és que estàs criticant alguna cosa, és així. I tant de bo no calgués el feminisme, perquè ja no hi hauria el motiu que estem criticant. És un, entre molts, pensament crític, com ho és l'alliberament. L'alliberament és un pensament crític. Per què? Perquè està constatant una manca de llibertat i una opressió. I jo entenc el feminisme dintre del que és el pensament de l'alliberament i com la teologia feminista dintre de les teologies de l'alliberament. Aquesta constatació és la constatació que, com us deia, les dues coses no les trobem només en el segle XX, sinó que ja en el segle IV, per exemple, Gregori de Nacians, un bisbe, que té una homilia, que és la seva homilia 37, on es llegeix. Jo m'adono d'una cosa. M'adono que en les lleis del matrimoni no són justes. Per què? Perquè si és la dona que peca contra l'home, això seria el cas d'adulteri, li cau a sobre tota la força de la llei. I hi ha unes, diríem, uns càstigs que arriben a la mort, per lapidació o per diferents modalitats. Diu, al canvi, diu Gregori de Nacians al segle IV, si és l'home el qui peca contra la dona, no passa res. Diu això, Déu diu, honoreu el pare i la mare. Això no ho ha instituït, no ho ha instituït Déu. I segueix Gregori de Nacians. I llavors d'on ha sortit? Si no ha sortit de Déu. Diu, això ha sortit, i llavors Gregori de Nacians, al segle IV, diu una cosa, que és el que poden dir els grups feministes contemporanis. Diu, això surt de que les lleis només les han fet els homes. Bé, doncs Gregori de Nacians, encara que sigui un senyor, és, a la meva manera d'entendre, té la consciència feminista, perquè vol la igualtat, per motius religiosos o pel motiu que sigui, i a més s'adona que no hi és. I encara faltaria la tercera cosa, que és dir, d'acord, vull la igualtat, m'adono que no hi és, i encara faltaria una cosa, però aquesta posem-la opcional, que és dir, em poso a treballar perquè sí. I dic opcional perquè si tu estàs a casa teva paralítica o estàs, pots ser feminista perfectament, però diguem, dintre de les teves possibilitats. Saps? Que no només te n'adones i ho constates, sinó que tu vols aportar el que tu puguis aportar. I llavors val igual el que porta una persona que sembla que fa molta cosa i la que sembla que no. Però aquestes serien les tres característiques i si ara us sembla, podem confiar. Ah, bueno, si us sembla, vull dir, no vull ser antipàtic, que jo primer, no cal dir-ho, però vull dir, ten un ritme, jo crec que és bo per tot. Si us sembla ara, doncs que la Carme em recidi un dels seus poemes i que la Roseta ens faci una mica de música. Si us sembla bé, li hem de passar el micròfon a la Carme, si no, no la sentirem. Oh, i val la pena sentir-la, gràcies. Aquest poema es diu Dret a viure. Endinsa la mirada al cel, estreny les mans al desespero i alçant els braços crida fort per totes les dones que l'han precedit i han patit el mateix que ara ella segueix. Pateix l'haver d'aconseguir endurir-se per poder ser. La maduresa no és ser forta. Forta o és com la canya al vent, que tot i els temporals aguanta del cap dret i amb dignitat. Dignitat a prova de foc,
davant rètols i prejudicis, el sol fet de ser una dona. Dona nascuda d'altra dona, que ha après amb experiència a voler ser-ho sense pors. Pors és el que ve sent avui per totes les vides de dones que un mal son se les endugui. Feminista per això, Thank you.
feminisme, si no, per davant, per golejar. O sigui que, vinga, sí, sí, apreta una mica més, que la gent també vol una mica de marxa, vinga. És que jo no plantejaria com una cursa aquí a veure com en sortim uns o altres. Però sí que és veritat que sovint ens acontentem o estem tranquils o commemorem, com hem dit al principi, una colla d'acords en els quals sembla que ja estiguem satisfets i que moltes vegades no hem acabat de llegir. A mi em sorprèn, per exemple, que llegint la Declaració dels Drets Humans, Declaració Universal, a més, no sé si mai si serà universal del tot, la meitat, els 15 primers, són només una preocupació que no és una preocupació qualsevol, però una preocupació per la seguretat jurídica, per ser, perquè et deixin ser, perquè et deixin viure, evidentment, perquè no et matin de qualsevol manera, perquè puguis tenir una personalitat i una certa capacitat de decisió. El 16 ja parla d'homes i dones i de matrimoni, ja comença a tocar determinats temes, però el 17 ja parla de la propietat. Per tant, no sé si el 16 va en relació al 17 i el del matrimoni també forma part d'aquest tema de la propietat o de l'organització de la societat, protegint el model família, que és la manera doncs, que ho tenim tot controlat. Per dir-vos que els que tenim la dèria de la cultura hem d'anar a buscar l'article 27 dels 30 que hi ha, però és que la salut pública, clar, primer està que no et matin, que no et violin, que això, però que tinguis dret a una sanitat, a una cura, és el 26. Per tant, sembla que tot és molt abstracte, tot és molt de juristes, i al final la realitat no està reflectida en aquests articles. La realitat, això no són manaments que puguem entendre a la primera per si els hem de complir, això no són mandats que surtin de la revolta, això són coses que surtin de l'organització. Ben intencionada, sí. Jo entenc que en aquells moments i en aquelles circumstàncies vull pensar que és així, això és ben intencionat. Però no ens satisfà de cap manera. I llavors tenim la imatge que el 13 fa molt bé de recordar-nos que això no és nou, ni és d'ara, ni és el que tenim a la nostra memòria. Però tenim la imatge d'aquestes revoltes dels 60s i dels 70s, on els articles no ens serveixen, on no ens serveix el model de societat que ha sortit d'aquesta guerra i ja està funcionant una altra vegada a tot drap. I hi ha una generació que no se sent satisfeta amb aquests acords, amb aquest estatus, amb aquesta manera de funcionar, i es comença a rebel·lar. Clar, el que passa és que tenim una certa idea de què va passar als 60s i als 70s pels nostres germans grans, per algú pels seus pares, algú per que ho ha sentit, però després hem viscut uns 80s i uns 90s on qualsevol revolta es convertia l'endemà en una moda, en un nou producte a la venda, en una nova manera de vestir, en un nou grup a qui seguir i comprar el seu producte, sigui musical o sigui del que sigui. I els feminismes entren en aquesta roda de la gent que es revolta, evidentment, començant per les dones i començant per una nova percepció del que hauria de ser les relacions d'amor, de parella, de família, de totes aquestes coses que surten en aquells moments, però acaba sent una mena de mostrari de tribus urbanes, de situacions moltes vegades d'aquí, de vestuari, de moda, de manera de fer, d'etiquetes, de moviments que de seguida són assimilats a
moviments comercials o a mogudes o a pel·lícules o a coses d'aquestes. De manera que el sistema s'encarrega ràpidament de desprestigiar el que hi ha de revolta, de fer callar el que hi ha d'intenció de canviar la societat, i arribem al 2000 amb la sensació de que tota aquesta empenta que havíem vist o que ens havien explicat arriba perfectament etiquetada, embalada, classificada i endreçada, de dir, mira, això és aquest feminisme, això, aquestes són feministes d'aquesta manera, aquestes ho són d'una altra, ara hi ha tot això més nou, LGTBI, ara no sé què, però tot ho acceptarem, tot ho fiquem dins del paquet, tot al final és respectar els drets, per tant ja estem coberts, però a la vegada tot permetem que passi sense al final canviar res. És allò de deixem que s'esplaiin, deixem que s'expressin, deixem que surtin moviments, però al cap de tres dies d'aquells moviments n'hem fet samarretes d'aquell color, n'hem fet banderes d'aquell color i les estem venent. I això ens ha passat amb moltes altres coses. Ens queda aquest dubte. Quan els que ho heu treballat aneu a puar a les memòries del segle I, del segle IV, dels pares de l'Església, de les fundadores, d'aquesta gent que ha pensat i que ha pensat en realment en el fons de les coses, és quan t'adones que molts d'aquests moviments als quals molta gent ha dedicat el seu esforç i la seva vida, i fins i tot a risc de perdre-la, la salut, la vida i el que convingui, al final han sigut assimilats d'una manera que no mereix i que a nosaltres ens hauria de fer pensar que hi ha d'haver una sortida diferent i una manera d'entrar al coneixement de tot això. Per dir-vos que tant la Declaració de Drets Humans com molts manifestos feministes tenen una credibilitat molt escassa perquè ens els venen empaquetats amb unes etiquetes, amb unes samarretes i amb uns colors que ja només veure'ls ja formen part d'un paisatge que en ell mateix ja no ens motiva, no ens mou ni ens fa sortir. Aquest és una mica el drama del segle XX i el que hem heretat al segle XXI. Jo ho veig una mica així i no sé com ho veus. Si tenint aquests drets escrits, apuntats, celebrats, tenint aquests moviments empaquetats amb totes les enganxines, tots els adhesius, totes les cintetes de colors, tots els arcs de Sant Martí, tots els liles coneguts, ja en tenim prou. Què hem de fer perquè realment tot aquest pensament que hi ha al darrere sigui capaç de transformar la societat i no només transformar les samarretes de la societat? Deies ara això de moviments i revoltes que acaben amb samarretes, pensava en el procés que... Sí, sí. Pensava també. No sé si ho va conscientment o inconscientment, però tant de revoltes acaben amb samarretes. N'hi ha molts que també hi pensem. N'hi ha moltes, no? I bé, comencem a estar enfadats també, amb això. Està bé que això també ho recordem, però... Sí, no. Jo quan has dit que en el seu origen aquests drets humans i has anomenat que el 17 és el de la propietat, potser també està bé avui recordar, perquè em sembla que és part del que ara tu estàs criticant o posant sobre la taula, i és el següent. A la primera Declaració Universal dels Drets Humans, que, bé, la Declaració Universal dels Drets Humans és la que, hem dit, es fa l'any 48, però està basada en la Declaració Universal dels Drets de l'Home de la Revolució Francesa, de 1789. I aquí potser molts ja sabeu qui és Olímpia de Gouges, que va ser la dona que va dir això per les dones també, i va acabar la guillotina, oi? O sigui, simplement per dir que això que deia aquí, que tenien el dret els éssers humans, no només els barons, no? Va acabar guillotinada, com va passar també la Revolució Francesa, és que hi va haver el gran debat sobre si el dret a la propietat privada tenia el mateix
nivell que el dret a la vida. I va sortir que sí. Clar, això va ser, aquí vam perdre. Aquí va començar, penso, d'una forma molt clara, aquesta situació actual on tu tens uns drets humans que dius el dret a la vida, el dret a la propietat privada, dius, i me'ls poso igual, tots aquests. Jo estic en contra del dret a la propietat privada? No, jo no estic en contra. Jo estic en contra del dret a la propietat privada sense límits. Que algú pugui acumular i acumular i acumular, al final diu, ai, mira, no tenim menjar perquè el té tot aquest senyor. Ah, bueno, i això ens ho permetem com a societat. Una altra cosa és que no ho permetem, no tinguem lleis que ho permetin i que a través d'una, diríem, acció de brutalitat algú ho aconsegueixi, però que a sobre tinguem lleis que ho permetin, això, aquestes lleis que ens hem donat tots, que feia al·lusió al Pep, són així avui en dia, és a dir, no hem posat límit en això. Se'n pot posar, home, clar que se'n pot posar, i se'n pot posar de manera que fem, diríem, expressem en les nostres constitucions la realitat de la finitud del planeta. És que no pot ser que un tingui X hectàrees de terra, perquè és que no n'hi ha per tot el món. Qui diu de terra, doncs pot dir de qualsevol dels béns que són finits, no? I això jo crec que és un dels problemes més greus que tenim i que aquestes revoltes que acaben en res tenen a veure amb haver permès un diferencial de poder econòmic i fàctic de les dimensions que el tenim avui. Sempre cito, intentaré fer breument, però un estudi de la Universitat de Georgetown, perquè em va impactar molt, i és un estudi que és de principis d'aquest segle. I l'estudi era als Estats Units, si la gent dels Estats Units creien, això és una universitat que està als Estats Units, és dels jesuïtes, i van fer aquest estudi, van dir, si la gent dels Estats Units creuen que és ideal que tothom guanyi el mateix. I els Estats Units van dir, no, no és ideal que tothom guanyi el mateix. I jo crec que personalment també diria, home, tampoc, em sembla ideal, no? Si una persona s'esforça més, doncs que guanyi més, i un que s'esforça menys o que fa menys. O sigui, jo, d'entrada, aquesta igualtat crec que demana un grau de violència exercida sobre les persones que no m'interessa. Ara bé, una cosa és que no tothom es digui, saps, una cosa igualitària exacta amb tothom. Jo estic dient això, jo, com sabeu, soc monja benedictina, i he vist que en una comunitat tenim la propietat en comú, per tant, qualsevol diners que guanyi qualsevol de nosaltres són a la caixa comuna, i estic molt feliç així, i us ho recomano, diguéssim, de funcionar així. Però jo no vull que puguem escollir, que tothom que vulgui ho pugui escollir, però no que l'Estat tingui el poder d'imposar això. No? Ara bé, als Estats Units diríem, tothom igual no, voldríem que hi pogués haver un diferencial. I ara, per dir-vos-ho ràpid, doncs imagina't una corba així una mica gentil, no? Una corba suau. Els hi preguntaven als Estats Units, això és el que vostès creuen que seria ideal, però què creuen que està passant avui als Estats Units? I tothom, sense excepció, deia això, no? Però la gràcia d'aquest estudi no és el que us acabo de dir, perquè això és bastant esperable, no? Que la gent dels Estats Units diguin que més o menys hi pot haver un diferencial i que tots s'adonin que és més del que desitjaria. El que feia interessant aquest estudi és que, si ara ho estiguessin veient en la gràfica, això era el que deien que era ideal, això deien que el que deien que creien que passava, i llavors els investigadors de jocs estan dient, i això és el que passa. Això és el que em va impactar. Això és el que em va impactar, perquè me'n vaig adonar que és que no tenim consciència, no són els Estats Units els que no tenen consciència, que no tenim consciència. No tenim consciència que hi ha 5 empreses a tot el món, que són Facebook, i Apple, i Amazon, i Microsoft, i ja no sé quina és l'altra, que tenen, elles soles, ara, més poder econòmic que un país sencer, un país important, com Alemanya, per exemple, i que els països ja fa uns quants anys que han d'enviar ambaixadors en aquestes empreses, que quan es constitueix un nou govern no només han de dir qui enviarem al Japó, qui enviarem als Estats Units, qui enviarem a Amazon, qui enviarem a Facebook, i que els països, amb tots els defectes, doncs tindran gent electa i gent que... I aquestes empreses són empreses privades? O sigui, què estem fent? Quin món és aquest? Sí, clar, hem anat a parar aquí, però si parlem de drets humans i així hem d'anar a parar. Però avui fa molta feminista és per entretenir-nos. Clar, llavors aquí hi ha una sèrie d'eslògans que si ens els mengem com a tals i no a partir d'aquests eslògans intentem aprofundir en el que signifiquen, per això jo he començat dient això de tenir cura els uns dels altres, aquest deure de cura mútua i les implicacions que això té. Si aquest és la base de la nostra dignitat, que ho veieu, si la base de la meva dignitat és aquest deure cap a un altre ésser humà, a on es recolzarà una acumulació de propietat? Entens? L'acumulació de propietat es recolza que diguem el dret a la propietat privada, tan fort com el dret a la vida.
bueno, doncs aquí com ho vol resoldre, això, si no toques això. I això la Revolució Francesa... L'austrià Christian Felber, que va fer l'economia del dret comú, com saps, no? I la senyora Eleanor Armstrong, que té un Nobel per això, és un home, un altre senyor americà, sí, sí. Vull dir, pues, que a la senyora el que va dir és la tragèdia del bé comunal i com se fan anar molts... Com se fan anar de malament quan se fiquen béns en comú, no? Quan tothom vol estirar de la caixa comú, no? És un Nobel de fa anys i panys. És una teoria econòmica de fa anys i panys, que diu que el que guanya més no pot cobrar més de 10 vegades el que guanya menys. Això és molt raonable. És molt interessant. Però és com diu, no sembla que ens entretenim, però no anem al fons de la qüestió. Però el que li volia preguntar al senyor és que, jo no sé si ho vaig somiat, però jo crec que ho vaig llegir, que el 10 de desembre del 1980 van dir que hi havia hagut una revisió dels drets humans. Sí, n'hi ha hagut alguna. Jo crec que l'última que jo... Nacions Unides ha fet algun... Però és efectiu això o es manté la típica revisió que no serveix per a res, no? No, res, és el mateix que quan es van aprovar els drets de l'infant. Aquí es van aprovar, el 80. I aquestes coses, és a dir, s'ha fet algun moviment a partir d'alguns articles o d'alguns redactats nous que algú ha suggerit que s'havien d'incorporar. El que passa és que tothom continua treballant amb la declaració original. Però en quin moment s'ha de fer alguna cosa? Sí. Per exemple, mames que estaven casades i tenien un fill amb una altra persona, arribaven al jutjat i els diuen no, no, aquest fill és del seu marit, i ella diu de cap manera, ja ho sé jo que no. Sí, però clar. Però va deportar el seu cognom. I a partir d'aquí ja no va ser així. El problema que tenim amb els acords de Nacions Unides, igual que les recomanacions d'UNESCO amb la ciència o la cultura, o amb tots aquests documents, és que són documents que surten d'aquest entorn de consensos perquè serveixin de fonament a les legislacions que fan els estats. És una mica la voluntat, és a dir, una colla de persones que s'hi han dedicat molts anys i s'han preocupat, treuen aquestes conclusions, fan aquests acords, es porten a convencions mundials i després ho posen al servei de les nacions que o bé s'adhereixen a aquesta nova, aquesta nova proposta o es demana que ho incorporin a la seva legislació. Però és clar, la força que té Nacions Unides és aquesta, que fa una declaració als estats membres que en formen part, que alguns de tant en tant no són a tots els organismes i entren i surten, o firmen algunes convencions i les altres no, i has de repassar la llista de quines convencions. Jo ara mateix, l'altre dia que presentàvem el correu de la UNESCO en català, la revista El Correu de la UNESCO es va deixar de fer, perquè va ser quan els Estats Units i la Gran Bretanya i no sé qui més van marxar a l'UNESCO pel tema palestí, perquè s'havia acceptat Palestina com una cultura més o com un país, un estat. Ara el correu de l'UNESCO es torna a fer arreu del món perquè el paguen els xinesos. Per prestigi de la Xina, ells diuen la revista, aquella famosa, es torna a fer. Per prestigi, a ells els és igual el que diuen. Llavors, aquests equilibris, aquestes coses, aquestes realitats dels consensos internacionals, dels drets, són molt potents quan tu els poses sobre la taula i els utilitzes. Però per ells mateixos és una mica el que estàvem dient. És molt potent un moviment feminista de fa 40 anys i 50 anys. Però ara mateix quin resultat ha fet quan molta gent els ha convertit en icones gairebé folklòriques? I no és per ofendre ningú, eh? Igual això que tants altres moviments. I ara que aquí creies això dues coses, no? Una, que quan parlem de Nacions Unides, ja ho ha dit molta gent, però està bé recordar-ho ara, que ho podem tenir, que és una burla, no? Nacions Unides, 192 països i 5
que tenen dret de vet. Us pleguem. Sí, això què és? Sí, és aquesta cosa de declaració. Diu, com, a veure, un moment, vostè m'està dient que hi ha 192 països al món que vostè creu en la democràcia, que aquests 180 països, 190, 191, voten una cosa, tots estan d'acord, i n'hi ha un que diu no, si és la Xina o els Estats Units, o no es fa. Ah, i això són les Nacions Unides, home. Una mica saber per què no funciona sí que ho sabem, ara el que volem saber és com arreglar-ho, però saber per què no funciona és perquè no és democràtic, i jo penso que la democràcia té els seus límits, eh? La democràcia va enviar a Sòcrates a la cicuta, i no és que em pensi, però home, que és millor la dictadura, o la diríem el govern d'uns quatre savis. Aquí hi ha diríem, un model polític que jo crec que ha de ser participatiu i que avancem, doncs, tant a poc com sigui necessari, però avançarem en sòlid, si és un model que respecta la llibertat de la gent i que és participatiu, però el que tenim a nivell mundial no és això. El que tenim a nivell mundial és, doncs, això, uns països que van emergir de les segones guerres mundials, per tant, potències armamentístiques, perquè si no n'haurien guanyat, i que imposen la seva voluntat en els afers des del canvi climàtic, si convé, als afers més delicats de la crisi de les migracions i a tot el que faci falta. És un problema polític. Però des d'un punt de vista econòmic, també ja és una cosa sabuda, però que val la pena avui recordar-la, que és aquesta separació que sosté el mateix sistema capitalista i és la separació entre l'economia productiva i la reproductiva. Això està a la base del sistema capitalista, que hi hagi un àmbit que en diem productiu, que seria l'àmbit on es guanyen diners, i un altre àmbit que és el reproductiu, i són totes les feines de cura i totes les feines de sosteniment de la llar, amb el que això significa, d'educació i de cura de les persones malaltes, dependents i grans, que aquí no es cobra, a no ser que se sigui treballador salariat per cures, però ja m'enteneu, la major part d'això recau en molta desproporció sobre les dones. L'últim estudi de Barcelona seguia parlant del doble d'hores, o sigui, els homes de Barcelona dediquen la meitat d'hores de mitjana, n'hi ha que en dediquen zero, però en general, de mitjana, la meitat d'hores a les feines de la llar, que vol dir des de rentar els plats i penjar o rentar la roba, fins a tenir cura de la persona malalta. La meitat que les dones, i els homes de Barcelona de mitjana cobren el doble de sou que les dones. Dius, com pot ser, home, perquè una cosa va amb l'altra, no? Si tu ets el que et demanes mitja jornada perquè te'n vas a cuidar de l'avi malalt, doncs està clar que cobraràs la meitat. A part que encara hi ha metge salarial, com sabeu. Però aquest tema de la part reproductiva i productiva, veig que potser volen fer la pausa aquí, doncs potser ho podem deixar per fer una mica de diàleg, no sé si primer diàleg, després, no? Sí, sí. Jo pensava que passaria això que està passant. Jo venia aquí per recitar. Però he portat 40 anys treballant el tema dels drets humans a la Universitat Internacional de la Pau, donant cursos al CECEDOF a Ginebra, a Justícia i Pau, etc. I quan anàveu parlant em sortia una llumeta que ens ha repetit sempre. I és que no podem oblidar una cosa. Els drets humans els van decretar l'home blanc occidental. I dic home, i dic blanc, i dic occidental. Mentre hi ha hagut un monopoli d'això, doncs la cosa no passa res. Jo me'n recordo que en un dels cursos del CECEDOF a Ginebra, a Suïssa, ens demanaven que féssim la proposta per la temàtica a treballar l'any següent amb els mestres de les escoles d'Europa. I jo vaig proposar, incauta de mi, perquè no treballàvem, perquè clar, s'ha parlat drets humans, però hi ha diferents etapes, drets individuals, drets col·lectius, drets dels pobles, drets de la terra, de la natura, etc. etc. Jo vaig demanar en aquell moment, al llibre i la mà, per què no treballàvem els drets dels pobles. Sabeu quina va estar la resposta? Els drets dels pobles havien estat decretats pels països del tercer món. Va ser l'últim any que vaig anar a Ginebra. Però mira, aprofitant que hi ha hagut aquest canvi, tornem a fer l'intermig que teníem previst. A Déu gràcies, el públic ha parlat. Els que més vol parlar, li tenen 3 minuts per si algú vol fer alguna qüestió més. Voleu fer-la? Algú? Home, jo sí vull dir una cosa. Molt bé. Senyora? Que
M'ha semblat cert això que dius, que els moviments acaben sent absorbits pel capital i comercialitzats, però tampoc podem ser derrotistes perquè aquí a Espanya, per exemple, el moviment feminista ha realitzat un canvi essencial a la vida de la gent, no? Vull dir, potser és el canvi més gran que des de la transició aquí ha tingut un cert èxit, no? Hem aconseguit des del divorci, l'avortament, l'anul·lació de les lleis d'adulteri, els drets civils, no? I bueno, que també tinguem aquesta vena positiva de que la lluita, encara que s'assimili d'alguna manera, estem en un punt que fa 50 anys era impensable, no? Estigues segura de que tenim ganes d'acabar bé avui. Sí. Vull dir que hem de posar les coses sobre la taula, amb la cruesa que s'hi han de posar, i a vegades un mateix també ha de ser una mica provocador o així, però és veritat que la intenció que ens reuneix és saber com tenir més maneres de sortir-nos, que és el que parlarem de la tercera part. Bé, doncs, abans de passar a la tercera part, vull fer un apunt que abans m'ha anat pel cap. No és que sigui molt important, però ja que estem aquí, sabeu que quan s'acabi esteu tots invitats a un pica-pica, etcètera, que es farà a la part de dalt. Vull dir que la gent abans de marxar el que vulgui, que sàpiga que estan invitats tots. I abans de continuar, doncs tornem a fer la paraula a la Carme. La Carme, poesia, i després a la Slauceta. Gràcies. El poema que ara recitaré es diu Retalls de dona. Retalls de dones. Són fragments. I primer diu així. Campa a cel obert, a contracorrent, seguint les pròpies conviccions. Sobreviu a un clima dur i advers. Dona voltes a la mateixa roda, s'aferra a l'ambigüitat del seu lum, els seus mots tenen de cop de la infantesa, complexes plets de la seva història, la paralitzen davant de la por. S'amaga, bloquejada per ferides profundes que no pot veure ningú. Les porta ensangonades dins l'ànima. Dins l'ambient tancat que l'empresona, rebota pels vidres de les finestres, com si fos un trist pardal embogit. Si et quedes sola, mira pel teu entorn, trobaràs gent. Si vols lluitar, sempre trobaràs com, per qui i quan. Si et sents feliç, deixa un espai per qui pena per dins. Si veus el cel,
al mirar cap amunt, és perquè hi és. Segueix l'estel de les dones que cerquen la llibertat. Perquè ens endulcin aquest final de la segona part. Havíem quedat d'acompanyar-la i ja està, però fem una cançó. Ah, sí? Vosaltres teniu la paraula. Gràcies per després no allargar, a tots per haver vingut. Gràcies a Nomsus Verba per haver-nos deixat el local, per haver-nos atès, i esperem poder repetir coses similars sempre. Moltes gràcies. Molt bé, doncs anem a la tercera part i convidar-vos també a intervenir quan us sembli oportú. Ens havíem quedat una mica amb aquesta idea de que tenim totes aquestes coses a l'abast, tenim una experiència llarga, tenim una certa memòria, no massa a vegades, de les lluites que han anat succeint de la gent que ens ha passat al davant i de la gent que ens ha obert el camí, de totes aquelles persones que han estat capaces de posar en un paper les bones intencions de molts, però també d'aquelles persones que sense escriure cap paper ni cap document jurídic, amb el seu exemple, han obert camí a tota la societat i estan fent que realment hi hagi canvis, han fet realment que hi hagi canvis que entenem cap a millor. En aquest sentit, és cert que l'aportació del reconeixement, encara que sigui bàsic, encara que sigui una mica groller, a grans trets, de la diferència entre homes i dones i de la necessitat de reduir aquesta diferència en totes aquelles coses que són injustes, totes aquelles coses que ho són amb el domini, amb l'abús, amb la condició de desigualtat, no sé si necessitem una formulació nova dels drets al segle XXI, no sé si necessitem un model que sigui diferent del segle XX,
perquè d'alguna manera ens passa amb molts temes, que és clar, els que hem llegit i estudiat una mica o ens hem educat amb llibres de gent que fa molts anys que els va escriure i les coses passen tan de pressa que no sé si sabem llegir el que diuen aquests llibres per utilitzar-los ara. No sé si l'aprenentatge que hem fet serveix a partir de l'experiència d'aquesta gent o hem de ser capaços d'intentar reformular, d'intentar reescriure o d'intentar fer una altra nova declaració dels drets universals on tinguem incorporades totes aquestes lluites, totes aquestes novetats, totes aquestes revoltes. I bueno, tens aquesta sensació de que el segle XXI s'ha semblat al principi molt al segle XX i que potser seria hora, no sé, de pensar que aquest segle ha d'escriure en la seva pròpia i nova manera de funcionar. És veritat, no sé si aquella sensació que a vegades s'ha explicat, se'n va parlant del canvi de mil·lenni, però no sé si serà després de la pandèmia, no sé si serà després d'algun mal més gros, que necessitarem no fer servir les eines del segle XX, aquestes, això, les Nacions Unides i la declaració i tot plegat, sinó saber trobar les eines del segle XXI. I jo em pregunto una mica on són o com trobarem les eines del segle XXI per parlar de la igualtat entre homes i dones i per parlar de drets i deures de les persones en el món que ha de venir. Em costa fer-ho rellegint aquests documents que hem fet servir fins ara. I com que em costa veure-ho en això que fins ara tenim sobre la taula, em pregunto, no sé si mirant enrere endavant o potser mirant amunt, dels que hi teniu més fe que jo mateix, a vegades tens la solució de dir què farem per escriure el segle XXI amb paraules noves. Diguéssim que en la primera part, quan he començat a plantejar el pensament de Simone Weil amb el tema de la crítica als drets i la forma com ella planteja el tema dels deures, doncs hi anava, com diríem, sense saber aquesta estructura de tres parts, així ja, com a parlar del que a mi em sembla més esperançador, o per on jo veig, hi ha dues coses que a mi em sembla que són positives o que haurien de formar part d'aquest canvi per a millor. I la primera és clara, que és això que se'n diu la unitat en la diversitat, que és el motto d'Europa, no? Però una cosa és que sigui d'un motto i l'altra és que tu mires i dius, escolta, vols dir que la diversitat no va menys? Vols dir que no, que a vegades sembla que els governs fan el mateix, que tot arreu és el mateix, que és una mena d'uniformitat que ja ens està ofegant, no? Que la unitat en la diversitat jo ara la voldria aplicar en el feminisme, perquè de vegades es parla del feminisme de la igualtat, de la diferència, i com si primer ens haguéssim d'aclarir els feminismes i dir, va, què diu el feminisme? No, el feminisme no parla amb una sola veu i no cal que parli amb una sola veu, perquè la realitat humana és complexa i qualsevol lluita ha de tenir unitat d'acció, però no pas unitat de pensament, ni molt menys homogeneïtat. I el moment que la tingui, doncs ja serà una lluita que més val que en marxem, perquè no crec que pugui arribar a aconseguir res de bo. Per tant, aquesta unitat d'acció és fonamental per una lluita política, perquè sempre no fa res, però en absolut la unitat de pensament és necessària i, per exemple, en l'àmbit del feminisme de la diferència o de la igualtat, doncs jo, ara no és el dia ni tenim el temps, però hi ha coses que em semblen fonamentals del feminisme de la igualtat i d'altres del de la diferència i no em sembla necessari que tothom pensi com penso jo, sinó que està bé que hi hagi que posin l'accent aquí perquè també hem viscut una biografia diferent i han de, diríem, expressar-se des del que són i el que viuen i d'altres que el posin a l'altra banda. El que ja no m'agrada tant és quan a vegades hi ha baralles internes per qui té l'hegemonia del discurs, diguéssim, no? Doncs no, anem per una unitat d'acció sempre que sigui possible i hi ha molts grups que ho estan fent. La Casa de la Dona a Barcelona, per exemple, és un lloc plural i és un lloc on trobes diferents accents i una unitat d'acció, com per posar un exemple, eh?
Però el que a mi em sembla més important i profund és això que us deia abans. Jo, per la via dels drets, només com els tenim plantejats, jo no veig un futur millor, no només pel feminisme, sinó per la humanitat, que, saps, de fet, jo veig aquest futur bo pel feminisme lligat amb el futur bo per la humanitat. No, per això aquesta, encara que no, el pare procura posar-hi una mica de salsa i em sembla bé, però que no pot ser una contraposició. No? Ara, la manera com hem entès fins ara els drets i sobretot aquest dret de propietat privada il·limitada posat al mateix nivell que el que són necessitats humanes, i ara torno a anar al llenguatge de Simone Weil, quan ella parla de deures, i això per mi és fonamental ara amb el tema de la pandèmia, no? Que aquell llenguatge de tenir cura els uns pels altres, potser algú ha dit, ah, mira, ja ara ja estem començant a fer. Aclarim-ho això. És a dir, una cosa és tenir cura els uns pels altres, una altra és que li donem a l'Estat el poder de dir què pots fer o què pots deixar de fer, al·legant aquesta cosa que hem de tenir cura els uns dels altres al mateix temps, però ara fixeu-vos que això és fonamental, eh? Al mateix temps que sembla que ningú es plantegi, certament els governs no, perquè hem de tenir guanys bilionaris, quatre companyies, mentre han de tancar tota la gent que tenen petits negocis que els han costat els estalvis de tota la seva vida, la il·lusió de la seva vida, a milers i a centenars de milers i a milions la gent perdent la feina, i quatre companyies que ja eren les que més guanyen del món, han guanyat, no sé, 3.000, ja em perdo jo els números tan grans, en un lloc que he llegit 2,3 mil bilions, no, és igual perquè és desorbitat, però perquè ho estem permetent això. I a sobre, els mateixos que ho estan permetent amb les seves lleis, hem de tenir cura els uns pels altres, tirar-los un tomàquet, home, un ou podrit o alguna cosa. O sigui, no pot ser com ens ho mengem, això. Clar que hem de tenir cura els uns dels altres, però tots els uns dels altres, i començant pels que més tenen, com és natural. Si no ho hagués dit la Mare de Déu, perquè tu deies que mirem amunt també, doncs la Mare de Déu va dir una cosa quan era joveneta, no? Ara ja és una senyora madura, però quan tenia 15 anys es veu que se'n va anar a les muntanyes de Judea, quan li acabava de dir que estava embarassada, i va dir una cosa que ara en dia molt magnífica. I aquesta oració del Magnificat, aquest himne, aquest càntic, el cantem cada dia vespres tots els monestirs i totes les persones que vulguin resar la litúrgia de les hores. Si no ho hagués dit la Mare de Déu, jo crec que estaria censurat a l'Església, perquè va dir que Déu derroca els poderosos del soli i exalça els humils del comunisme. No, això no, tots endavant, tots, no, tots endavant no, que és un món finit, home, que si tu no fas que el qui té tant deixi de tenir tant, el qui té res no podrà tenir una mica. És com de sentit comú, no? Amb la família ho diries així, escolta, comparteix amb el teu germanet, li diem als nens. Quan ens posem a nivell internacional, no sé què ens agafa, la mena de, no sé, de punt sec així monstruós, que fa que això no es toca, això, com que no es toca? Germans i germanes, si no toquem això, el primer és que aquí que voleu que parlem ni de feminisme ni de res, que no hi ha futur possible, hi ha un món finit, i estem permetent una acumulació no només en general. Ara, al mig de la pandèmia, quina broma, emergència nacional, internacional màxima. No, aquests interessos no es toquen de manera que els països pobres no tenen vacunes, i sabeu, alguns de vosaltres potser, la meva actitud crítica vers algunes vacunes i la necessitat que això es discuteixi molt a fons, que no s'està fent. Però ara posem això en parèntesi, la meva actitud crítica, i diem, si la vacuna és bona, si l'OMS diu que és bona, si els governs diuen que és bona, la coherència és dir, això ha d'arribar a tothom, que és el que està dient el Papa, entre altra gent. Ah, no. Mentrestant, que això no es fa, el llenguatge és tinguem cura els uns dels altres i fem sacrificis i solidaritat. I això és un patró que a mi em sembla que l'hem de sempre posar, doncs, a damunt de la taula i identificar-lo, perquè és un patró que ens hi estem acostumant. El tema del reciclatge, per exemple. Oh, no, això és molt important, no tenim una crisi ecològica i tots hem de reciclar. Per tant, el plàstic l'has d'anar tirant, o sigui, dius, escolti, per què fan plàstic les empreses? Abans feien vidre, no? I això els hi donava un vas de vidre i després te'l tornaven a donar. I per què s'ha acabat això? Ah, perquè l'empresa guanya més si s'estalvia això. Bueno, doncs que guanyi menys i que em torni a donar el vidre. I jo, en lloc de fer, jo tinc la mateixa feina, perquè si ara em fan netejar el plàstic i portar el plàstic a no sé on, és la mateixa feina que si fos de vidre, no? És com els primers anuncis del plàstic. Sortien als Estats Units uns pescant al mig d'aquells llacs immensos que tenen que semblen mars, i deia, en lloc de plàstic, compri, vull dir, en lloc de vidre plàstic, perquè pot fer això, pim, i el tiraven. I ara, oh, tots esbarats, no? Però ho feien així, això va ser l'anunci primer. És molt millor per vostè tenir una cosa de plàstic. Ara no és molt millor per vostè tenir una cosa de plàstic, perquè hi ha una sèrie de... Però, en canvi, les empreses els hi deixem, que és una cosa que jo l'any 92, que vaig anar per primera vegada als Estats Units, o abans, el 80 poc,
vaig quedar astorada, vaig pensar, això al meu país no passarà mai, i ara ja veureu si no passa. Vaig veure, als Estats Units, als anys 80, un supermercat, i vaig escriure una carta a la meva família que tenien una poma individual sobre una plateta de por hispana embolicada amb un plàstic. I em vaig morir de l'ensurt. Vaig dir, però si cada poma individual ha d'estar amb una plateta de por hispana i amb un embolicament de plàstic, això és la fi del planeta. Bueno, doncs ara ja em direu si no tenim aquestes pomes individuals i peres. A part que després la tastes i no té gust de res, això és un altre tema. És a dir, que com és que ens estem... que ens sembla normal, que hem normalitzat el fet que tu hagis d'acceptar una responsabilitat individual, que no dic que no la tinguis, cadascú hem de fer el que podem, però que veieu què vull dir? Cadascú hem de fer el que podem, però també, si no hi ha aquesta exigència de cara en aquestes grans empreses, doncs jo crec que comencem la carta, la partida amb les cartes molt marcades. No? I en concret, sobretot, ara ho dic, perquè pel tema de la pandèmia, el llenguatge, que em sembla que és el correcte, que és aquest de que no podem viure en societat sense tenir cura els uns dels altres, això, a veure si no està a la base de l'Evangeli i de qualsevol vida que tingui sentit, però vigilem, diria jo, perquè ara aquest llenguatge està sent utilitzat d'una forma que sembla, heu llegit lo de George Orwell, el Plan del Far, no? Doncs ja sabeu, els que ho heu llegit ja sabeu què vull dir, no? Quan posen, tots els animals són iguals, però alguns són més iguals que els altres. Bueno, doncs, això ho posava George Orwell no per fer un entreteniment literari, sinó per també fer un advertiment de tipus polític, no? Una cosa que pot passar. Jo crec que ara estem en un moment que demana molts ulls oberts, feministes i no feministes, per poder permetre, diríem, identificar les coses o donar les coses al nom que han de tenir. No? I per tant, el llenguatge de la cura em sembla fonamental i passar d'aquesta dignitat humana basada en el dret, que acaba sent el dret del més fort, perquè el dret, si no tens darrere la violència per defensar-lo, és inefectiu. No? Jo puc tenir una cosa molt senzilla, una vegada que vaig estar amiga, no sé, a Perú, o... però que em va passar que tenia un bitllet d'avió i vaig arribar, i... no, a Perú era Colòmbia, em sembla, però bé, bueno, vaig arribar i deia, ah, no, l'avió ja ha sortit fa una hora. Dic, com que ha sortit fa una hora? Si a mi qui em posa que ha sortit a les 9, sí, però ha sortit a les 8. I jo dic, però home, això no pot, això no, el meu cap diu, això no pot passar, jo tinc un dret, he comprat un bitllet, bueno, però allà estava jo dreta dient, jo tinc un dret, jo tinc un dret, ara molt bé, a part, sisplau, següent, dic, però et quedes com dient, no pot ser, a mi m'han estafat, no pot ser, bueno, i aquesta experiència de quanta gent la té cada dia, amb coses molt més serioses que un bitllet d'avió. És que m'heu entès quan vull dir això, eh? De... Això fa poc vaig llegir també una de, bueno, no, d'un dels torturats en l'època nazi, diguéssim, que ho expressava molt bé, perquè el que deia era això, a mi m'han estafat. El meu, allà on jo descanso el meu sentit del món i de la vida, això de sobte ha desaparegut. I permetre o ajudar, contribuir a que descansem cadascú de nosaltres, el nostre sentit de la pròpia dignitat, de la pròpia vàlua i del sentit de la vida col·lectiu sobre una base falsa, això és el que a mi em sembla tant. És important que revisem, perquè mentre no tens la violació a la cantonada o el desnonament, no te n'adones, però al moment que ho tens, qui et salva, qui t'ajuda a tornar? Sobre què ho fonamentaràs, això? La dignitat de les dones, igual. La dignitat de les dones és que tu tens els mateixos drets que un home. Si tu et fan fora de la feina perquè estàs embarassada, quina cara et queda? Jo no sé si aquí no us faré aixecar la mà, però no. Si digués a qui li ha passat això, doncs jo conec persones, evidentment, molt properes que els hi ha passat, no? I quina cara et queda? Ah, doncs no sé quina cara et queda, però et quedes fatal. Perquè, clar, et fas gairebé, i això és una cosa que també està estudiada per bastantes autores feministes, et fa vergonya dir-ho. Perquè és com si tu no has defensat els teus drets, com si ja els tens, els drets, o si ja els tenim, ah, llavors què ha de passar? No sé si m'explico amb això, però és una cosa que pot ser més profunda o més subtil potser del que sembla. No? Per tant, jo sí crec que aquesta revisió del dret a la propietat privada està a la base de qualsevol possibilitat d'avançar com a societat, però ja no només és una revisió, és que jo crec que ens hem de mirar de cara el fet que amb el grau d'acumulació de capital que hi ha en el món avui i després de 2 anys de pandèmia això ha empitjorat moltíssim, ja no és només no permetre més acumulació, és que hem de repartir. És que hem de repartir, és que hi ha d'haver un repartiment i potser també molts ho sabeu, però
quan es parla de repartir, si algú s'imagina, ja he començat dient que jo no vull que tothom guanyi igual i no vull que hi hagi una evolució de la propietat privada, no? Els fantasmes de totalitarismes, estalinismes i comunismes no me'ls poseu a mi, que jo no és cap on vaig ni el que m'interessa, no? Més aviat cap a una descentralització i cap a que les unitats petites puguin assumir més i cap a una Europa dels pobles i cap a una cosa al màxim de diversificada i que l'Estat doncs, tingui les funcions que ha de tenir, però ni una més. Però en aquest sentit de... Ara he perdut el fil del que estava dient, perquè... Com he començat la frase? Com? Després d'aquests anys de pandèmia, això del repartiment, que em semblava fonamental, no perquè això anava a dir que perquè no hi hagi aquests fantasmes de segons quin estalinisme, el que alguns potser sabeu, que va ser quan la Gran Depressió dels Estats Units, i els Estats Units, país capitalista, quin va ser la forma de taxar les grans fortunes que va tenir el president Roosevelt. O sigui, quin va ser l'impost que es va aplicar en els guanys de les grans fortunes dels Estats Units. Algú ho sap? Què diríeu? Algú que digui una xifra. Saps? Dius, com que estem en, o sigui, nosaltres diem com que estem en emergència per culpa de la pandèmia, doncs vostè li ha de tancar el negoci encara que s'arruïni, i vostè també, i vostè ha de fer un ERTO, i la gent s'ha de quedar amb el 70% de sou si tenen sort, o els artistes, doncs, el que sigui, saps? Sense compensacions. Això és el que estem dient ara. I quin és l'impost extra que hem posat a les grans fortunes? M'ho recordeu? Clar. I quin és el que va posar Roosevelt a l'època de la Gran Depressió? 95%, us ho podeu creure? Això haureu de buscar, eh? Això és històric. Ara, això és impossible, això destrossa la societat, això aneu a buscar. No us ho cregueu perquè us ho dic jo, ara aneu a mirar si això és veritat o no. En un país capitalista, ja no diguem, eh? Però com pot ser, on estem avui? Ja té raó el Pep quan diu, escolta, va, a fer una cosa crítica, perquè on estem? Això és veritat, que fa un segle, perquè això va ser el 29, no? I després, els anys 30, bueno, doncs fa gairebé un segle. Les feien aquestes coses i Estats Units no es va enfonsar, perquè evidentment de diners n'hi havia, com n'hi ha ara. Que, doncs, bueno, doncs això, la meva solució, diguéssim, passa perquè no em sembla que es pugui separar aquesta possibilitat de viure d'una altra manera i de viure d'una forma humanament més plena per les dones, aquest respecte profund a la dignitat de tothom i dels qui ara no la veuen però respectada sobretot, sense un canvi de mentalitat radical. I el canvi de mentalitat passa perquè la meva dignitat humana no es recolzi en els meus drets, que els drets, si no me'ls atorga el poder, és com si no els tingués, si no tinc la policia darrere amb la porra per donar cops a qui em viola, doncs allà em violaran igual. No, jo no vull una dignitat basada en uns drets que m'ha de defensar la policia, que si em giro de l'altra banda serà la primera que em torturarà a poc a Vilaweb, no? A sortir altra vegada, aquest noi que el detenen, bueno, surten per sort, els de Vilaweb, per exemple, ho van publicant, això, si no ni ho sabríem, no? O ni ens ho creuríem. Però que tu estàs... Quants n'hi ha hagut de gent que no estaven ni a la manifestació? I passaven per allà i molt bé, doncs els han agafat de cap de turc. Doncs torna a parlar-li de drets, amb aquest que té el peu de la policia a sobre i diu, però jo passava per aquí, diu, tu calla que... Anava a dir una paraulota. Doncs bé, que no sigui sobre, sembla a mi, que no ens deixem enredar amb el llenguatge dels drets, només és que ens falta posar alguns drets més, a veure si ens encertem i al final aconseguirem. Teresa, perdoni. Vostè que hagi assistit a altres conferències, quan tractava tant el tema de les farmacèutiques i de les vacunes i tal, i m'estranya, vull dir, jo volia que donés vostè la seva visió actual, no? El moment que estem passant ara, m'estranya que no fes referència a això. Llavors, jo ara, avui he sentit la premsa dient que Alemanya ha obligat a tots els seus ciutadans a vacunar-se. Encara no. Sí, que estan pensant que està previst, no? Ho tenen bastant, ho estan estudiant. Llavors, clar, davant d'aquesta situació, jo em pregunto, a veure, no és que sigui negacionista, però penso, davant del dret que té la persona
aquella que té por a infectar-se i a demanar que la resta de la societat es vacuni, on queda el dret de la persona de l'altra part que diu jo no em vull vacunar perquè és una vacuna que no porta prou temps, no està prou assajada, no està massa... Hi ha moltes farmacèutiques que estan al darrere d'això, vull dir que... Hi ha missatges una mica contradictoris amb tot això. Jo amb això m'he explicat tres minuts. Perquè és l'hora que és i per una sèrie d'altres circumstàncies. Jo li emplaço, si vol, a mirar el Facebook, que ja he criticat prou el Facebook, però hi ha un Facebook que hi ha el meu nom, que no el porto jo, però que tot el que es publica allà, si jo no vull, no es publica, i és Teresa Forcades, llavors Facebook, i allà veurà el que vaig publicar ahir, per exemple. Vull dir que ho trobarà allà. I el dia 11 de desembre fem un acte a Vic. Jo no tinc ara la llibertat de fer els actes que vulgui, de parlar com vulgui d'aquest tema, per una sèrie de circumstàncies. Però sí que he publicat coses, el que he publicat ho trobarà allà, per tant, la meva opinió no és que no es pugui saber, està posada allà, i no només és qüestió d'opinió, sinó arguments i dades que potser no se saben i que val la pena doncs, veure-les i llegir-les, però en cal, no un ping-pong ara, sinó mirar-se allò i dir, ah, no, doncs gràcies, que això no ho sabia. Jo els vídeos en alemany i en anglès que llegeixo i que em semblen interessants, procuro subtitular-los i faig aquesta feina. I el dia 11 de desembre hi haurà un acte a Vic, que crec que també el gravaran i que després es veurà. No sóc jo sola, hi ha la Carina Acevedo de Mèxic, que és una doctora veterinària que ja vam fer un acte juntes al principi de la pandèmia, hi ha Jordi Pigem, que és un filòsof d'aquí, i altra gent, i és tot un dia a Vic que també ho trobaran. Bueno, no, el meu Facebook també ho anunciarem, això, però és un acte col·lectiu que després s'enregistrarà i allà crec que podran descobrir aquesta veu crítica amb els seus fonaments i amb la seva, diríem, debat tranquil. Per tant, sí, d'acord amb vostè, que és que això no ens podem quedar en aquesta acceptació superficial del que digui l'autoritat. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies per participar. Gràcies, Pep. Gràcies, Teresa. Gràcies a l'empresa. Vull seguir l'exemple de la Teresa, que diu que no s'han de trepitjar els drets. No trepitgem els drets de no fer-la, fem-los plegar l'hora. Anem, el que vulgui, per favor, a fer un pisco labis. Repeteixo, moltes gràcies. I com que avui que us aneu amb una dolçó, doncs, si us sembla, tanquem en vers de la Carme i en música de l'Orceta. Repeteixo, moltes, moltes, moltes gràcies a tots. I l'últim poema d'aquest vespre es diu La poesia en defensa de les dones. M'encapçalo amb una frase de Najib al-Mahilli que diu: d'on ens ve el dolor? D'on ve? És el germà de les nostres visions des de temps immemorials i el guia de les nostres rimes. La poesia en defensa de les dones. Si diuen de mi, la poesia, que inquieto el llenguatge, vull inquietar-lo. Vull posar en forma de paraula fets amargants i dolorosos, trencant tots els silencis. Vull denunciar la seva gravetat per conrear l'esperança de que les meves paraules, una vegada escoltades, remouran sentiments i portaran a l'acció. Vull donar veu a les dones, a totes, les que han sigut, les que són i les que seran. I com no, a tots els homes, perquè també facin seves les meves punyents paraules. Cap dona pot ser estroncada, maltractada, ferida o violada. Cap dona pot desaparèixer com si no hagués existit. Cap dona pot fer ulls closos davant fets tan menyspreables.
perquè mai no podeu oblidar que encara que són massa, són pocs. Que encara que sembleu pocs, sou molts. Sou moltes les persones que sentiu com a propi tot el que ells han fet, fan o faran a totes i cadascuna de les dones del món. Cal que les vostres veus no callin, que arribin a tothom i que com la poesia, com les meves paraules, facin pensar, sentir i actuar de forma compromesa amb una sola veu perquè cada vegada siguin menys i cada vegada sigueu més. Sense força i ets a casa i et desplomes al sofà. Amor meu, els nens adormen, ha trucat l'home del banc. Diu que no ens pertany la vida i som culpables dels perills que estem a les seves mans, nosaltres i els nostres fills. Dins el cor tanta impotència que m'he posat a plorar. He portat els nens a l'àvia i els pot donar brena. I a la nit he fet sopeta de misèria i ansietat i ofegat totes les llàgrimes als somnis que han quedat. És moment de despertar. És moment de despertar. I explicaven a la tele que el president vol lluitar per combatre la pobresa del seu paradís fiscal. I els amos del món es troben mostrant solidaritat amb els que fabriquen bombes amb l'objectiu ja marcat. I al carrer falten cartons per tapar la realitat. I avui dorm sota el caixer pregant que arribi demà. Les notícies sempre diuen que no hi ha altra solució. Talla les ales al poble per fer rics alguns senyors. És el que volen que creguis, però hi ha una altra realitat. Una en la que els fills del món forgen la felicitat. Una en la que ningú menja en pobrina del costat. Una en la que tu vas viure on el futur no s'ha inventat. És moment de despertar.
hagués hagut aquesta vetllada. Gràcies, Ernesto. Gràcies.